Què tal, amigues, amics? Benvingudes, benvinguts una vegada més als vídeos que anem penjant a internet. Com sempre, moltes gràcies pel seguiment que feu de tots aquests continguts que vaig penjant a les xarxes, d'amics que han tingut alguna cosa a veure amb mi o coses curioses, però que sempre s'han creuat a la meva vida. I avui he de parlar d'aquest personatge tan especial amb el que m'heu vist a la careta d'entrada, que és l'Edgar Sanz. Aquest nen, que ho he explicat alguna vegada, però per qui no ho sàpiga, doncs resulta que la meva filla, la Marta, estava al Cor de Maria i feien el dia de l'escola, feien actuacions, tenia 9 anys, i en un moment donat surt un nen de 9 anys amb un guitarrón molt gran, que era l'Edgar, que jo no l'havia vist mai, i comença a cantar cançons meves, però a més gestualitzant igual que jo, amb aquest patiment que sempre sembla que tinc, no?, quan estic cantant. Bé, la qüestió és que com que jo feia aquella cantada al barri, que vaig començar ara fa 21 anys, al barri de Tuet, on vaig néixer, i sempre hi torno, doncs, per cantar les cançons inspirades en personatges i també de tot aquell entorn, vaig pensar, ostres, aquest nano, si parlo amb la família i jo el portés en aquests concerts, seria una miqueta doncs, la metàfora del nen que era jo quan estava en aquell barri. Aquell nen que era tan petit, ara fa uns dies que s'ha casat i a més ho ha fet molt lluny d'aquí, a Jerez de la Frontera, amb una noia estupenda que és la Macarena. Això ha fet que de revisar tot el que jo he viscut amb l'Edgar, que sempre és un noi molt tímid, però sempre venia als concerts que jo feia a Can Salvi, en el xiringuito d'en Quimet a Platja d'Aro, i quan acabàvem, doncs mentre jo sopava, li deia, va, agafa la guitarra i toca una mica. La veritat és que ho feia molt bé. I també en el barri va sorgir un altre nen d'aquests que després va venir a cantar amb nosaltres, que és en Dani Pedrol, que va començar així de petit, com veieu a la foto, i van acabar així de gran, cantant amb mi, i després ja els tres junts vaig haver de deixar-ho ja perquè me sobrepassaven més d'un pam cada un, com podeu veure també a les fotografies. Molt bé, doncs seguint amb l'Edgar, doncs també vàrem fer alguns concerts a la Casa Irla, en alguns llocs. El que passa que ell ha estudiat molt a fora, a Salamanca, a Madrid, ara ja definitivament es quedarà a Jerez de la Frontera. Era una mica irregular, també algun estiu que treballava, i per això sí, alguna vegada que tornava fèiem alguna xefla amb els seus amics a casa seva, com podeu veure en aquesta fotografia, que s'ho està passant bomba, i que ho hem passat molt bé, que jo tinc un gran record i me l'estimo molt. Doncs, com que sempre porto documents, avui el que volia era portar-vos dues cançons a les que cantarà ell, l'Edgar, dues cançons que va gravar. Va enregistrar un disc que es diu Mirar, callar e imaginarte, on també hi havia una de les seves amigues que hi participava, i també a la portada podeu veure que també hi he sortit jo. I aquí ell va gravar una cançó que fa referència a mi. Vull dir, em va agafar i em va fer una composició en la que em fa un retrat de la seva manera de veure, que és
més aviat una caricatura, però que és molt original. Però ja veureu que està molt bé, és una cançó country, que és la segona que escoltarem, que es diu El country del Calderilla, i després hi ha una primera cançó que aquesta la canta ell, però li vaig escriure jo pensant, quan ell era un adolescent, doncs en aquests nois que marxen, en aquest cas ha hagut de marxar perquè s'ha casat i es queda a viure a Jerez de la Frontera, però era bàsicament per aquell nen o noi que se n'anava a la universitat, aquell adolescent, no? I també el sentiment que té la mare quan el fill s'allunya per primera vegada de la seva llar, i després també es retraten els pares, no? Que en aquests casos es fan els valents, però es van girant, però els hi van caient les llàgrimes perquè també s'emocionen, però en els homes ens costa més, no? D'exterioritzar les nostres emocions. Que no volia que aquestes cançons quedessin en l'oblit i he aprofitat l'avinentesa de trobar-lo a faltar i que hagi marxat tan lluny per recordar-lo, per tenir-lo més present i que també ja es puguin escoltar per sempre aquestes dues peces. Doncs res més, això és tot. Ja us he dit al principi que si us ha agradat compartiu, moltes gràcies i fins al proper contingut. Aquí el teniu. El tren travessa els verds paisatges, el vent pentina els camps de blat, el sol té set del llarg viatge i em deixa l'equipatge a les ombres del passat. Les estacions queden enrere, tota una vida per davant. Algun bitllet a la cartera i un tros de primavera amb regust a llibertat. Gràcies per fer-me somriure, gràcies per fer-me costat. Mare, ja porto carícies, te n'he robat un gravat. Digues-li al pare que es calmi, sé que no ho pot evitar. No va sobrar com es pensa, sé que s'ha fet un tir de plorar. Ja travessem la gran artèria que porta el cor de la ciutat. En arribar sé que m'espera la noia que jo vull al meu costat, la que m'ha dit tantes vegades que el meu record li treu la sort, la que he somiat tantes vegades, que sempre preguntaves d'on era i el seu nom. Gràcies per fer-me somriure, gràcies per fer-me costat. Mare, ja porto carícies, te n'he robat un gravat. Digues-li al pare que es calmi, sé que no ho pot evitar. No va sobrar com es pensa, sé que s'ha fet un tir de plorar, sé que s'ha fet un tir de plorar.
de las calles de Tueda viene nato el Calderilla y viste de cantautor. Navega el mar en sus venas, compone pa' las suegras, escupe palabras de amor. Se hace el tonto cuando canta y si no es que se emborracha con su cubata de ron. Atrapa el mar en la montaña, coge lo que cría malvas y lo convierte en canción. Y cuando canta transporta las masas a su viaje interior. Y cuando llora hace llorar al profundo sin pedir perdón. Fue un marinero que una noche de perros con sabor a limón despertó al besar su guitarra el pueblo gancho. Le han crecido las enanas, lleva lívidas las barbas, tiene canas en la voz. Dignatarios de tornada, pieles de café en La Habana y un bafle en el corazón. Dos himnos cebo del llanto, trifulca en la mesa 4, la mitad de como un shock. Un torero de estribillo y el galardón de hombre más rico cuando caduque esta canción. Y cuando canta transporta las masas a su viaje interior. Y cuando llora hace llorar al profundo sin pedir perdón. Fue un marinero que una noche de perros con sabor a limón despertó al besar su guitarra el pueblo gancho. Transporta las masas a su viaje interior. Y cuando llora hace llorar al profundo sin pedir perdón. Fue un marinero que una noche de perros con sabor a limón despertó al besar su guitarra el pueblo gancho. El pueblo gancho.